Des de fa uns anys, el canvi climàtic és un element més en les planificacions estratègiques d'alguns països. En algunes ocasions s'ha exagerat el seu paper com a generador o desencadenant de conflictes, com quan es va dir que la greu sequera havia estat clau en la guerra civil a Síria, però el seu paper és indirecte. El cambio climático es un factor importante que puede agravar ciertas situaciones preexistentes de tensiones sociales, políticas o económicas. Entre les zones més vulnerables n'hi ha que ja són conflictives, com la península aràbiga, on d'aquí poques dècades la temperatura haurà augmentat fins a fer-hi pràcticament impossible la vida humana. També s'agreujaran els conflictes per l'aigua, que serà cada cop més escassa. L'esperança, tot i així, es troba en el fet que aquests mateixos problemes forcen a establir acords i a treballar conjuntament. Acaba provocant escenaris de cooperació, que és com som capaços de resoldre aquests conflictes. I en els pitjors moments del conflicte Israel i Palestina, les taules de cooperació al voltant de l'aigua han seguit treballant. L'avanç del desert també provocarà augments de les tensions socials i forçarà més migracions, i el mateix farà l'erosió de la costa. La solució, més que preparar noves estratègies militars, sembla que passa per frenar les emissions de CO2 i establir plans de desenvolupament per ajudar els països amb menys mitjans a contrarrestar els efectes del canvi climàtic.